Jo t'ho explico ràpidament. Mira, el Monument Doble vol dir que tant la falla infantil com la gran tindran la mateixa temàtica. Parlaran de la vida d'una mateixa persona, des que naix fins que complís els 9 anys en la falla infantil i tota la seva vida adulta fins que complís els 90 anys en el Monument Gran. Però, Laura, vols conèixer el protagonista de tota aquesta història? Clar que sí. Sí, li diuen Paco, Paquito, i és este que tenim ací. És la figura que rematarà la falla gran i que ara mateix estan acabant de pintar-la. Però ja hem vist un poquet la part de la seva vida més adulta, més gran, i jo voldria que fèrem un recorregut per la falla infantil, per la vida d'ixe xiquet, de Paquito. I tenim ací dos figuretes que són molt gracioses. Te les ensenye, Laura. A veure. Mira, este és Paquito, que acaba de néixer. Ai, un xiquet de Bolquers, acabat de portar de París. I ací tenim una altra figureta molt graciosa, que és Paquito, un poquet més major, quan ja li comencen a eixir les dents. Això ja quan ell és més xiquet, però quan es fa més gran i complís els 9 anys, tenim ací esta figureta que és el remat de la falla, que coneix a la seva futura dona, Pilarín, i se donen el seu primer beset d'amor. Ai, que xulo! Hem vist que els treballs a el taller van molt bé, i tenim ací el protagonista, l'artista faller, Carlos, molt bona vesprada. Escolta, ¿cómo va a surgir la idea de hacer este monumento doble? Pues nada, como cualquier otro año, nos reunimos en el taller y valoramos varias ideas y al final escogimos esta que fue la primera que pensamos. Y nada, estamos contentos, creamos un personaje que se llama Paco y decidimos contar toda su vida entre la falla infantil y la grande. Pero que todo el mundo es vecha reflectita en estos monumentos. Claro, así los niños pueden verse reflejados en la falla infantil, en las etapas de su vida, y la gente mayor también se puede ver reflejada en las etapas de su vida ya de adultos, cuando se casan, tienen hijos, cuando tienen nietos, se jubilan y todas estas cosas. ¿Y cómo en el treball? Pues bastante bien, ya estamos pintando y aunque queda poquito tiempo, vamos bastante rápidos y bastante bien de trabajo. Bé, moltíssimes gràcies, que tingueu moltíssima sort, Carlos, i que vagin molt bé els treballs, gràcies. I a mi m'agradaria destacar, per acabar, que la falla gran tindrà uns protagonistes que a nosaltres al programa ens agraden moltíssim, que són les persones majors. I un exemple és esta figura que tenim ací, a Sirraere, i que és un arquet que coronarà la part més alta de la falla gran, i que són uns angelets que normalment serien xiquets, però que en este cas han volgut posar-los les cares de estos iaiers tan simpàtics. Sí, ja per a terminar, em queda convidar-vos a que visiteu estes dos falles que se plantaran als carrers de Quart Palomar els propers 14 i 15 de març.